Cada migdia, a això de les 14 hores, hi ha una plaça al nostre país que embogeix amb l'olor i el soroll de la pólvora. Sembla com si l'esclat de petards i de masclets noquejara, bueno, ara que està tan de moda aquesta paraula, la voluntat de les milers de persones que s'acosten per experimentar aquesta litúrgia que creix com una bola de neu cada any. Perquè en realitat la setmana fallera ha estat històricament de 5 a 7 dies, com a molt, però de no fa molt ençà, histèricament, comença el primer dia de març i es perllonga durant una vintena i més enllà si és que, com enguany, la pluja provoca l'ajornament de 2 o 3 disparades. Amb això de les falles, ens està passant com l'episodi de la muntanya del Sinaí, que quan va baixar el guia amb les taules de la llei, allà hi havia un guirigall de porc adorant una vedella d'or.